Guardiola TV, el podcast de referència. Cada diumenge a 2:15 de la nit, amb Guillem Guardiola. Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, benvinguts de nou al podcast de referència. Avui a Vic, amb una persona molt interessant. Jeff, com estàs? Bé, i tu? Molt bé. Encantat de fer aquesta entrevista. Moltes gràcies per acollir-nos a casa teva, al cap i a la fi. Jeff, co-owner de El Cel, la discoteca de moda. Exacte. De Vic. Com estàs? Bé, estic molt bé. L'oci nocturn què és per tu? Què representa? Mira, la veritat que des que ja era molt petit jo, que em costava dormir, sempre pensava, uau, em quedo fins les 2, 3 de la matinada i no puc dormir, no sabia si era insomni o inclús vaig anar al metge per això és normal que dormi tan tard. La nit per mi ha estat com quasi bé tota la gent que tinc a prop ho sap, no? Més funcional per mi que el dia, no? Llavors, evidentment a tots ens agrada divertir-nos i jo quan sortia de festa i això era com quasi bé eren les mateixes hores que estava despert, saps? Per mi no era com haver de girar el rellotge ni res. El que sí que potser vaig començar sent cambrer molt d'hora, amb just 18 anys, ja estava a l'altra cara de la festa, no? Quan al cap de 2 anys va venir el Covid, jo tan sols en tenia 20, vull dir, per mi el que és sortir de festa en general no he sortit molt, tampoc, i els pocs cops que havia sortit, comparat amb quan havia treballat, quasi bé m'agradava més estar sempre a l'altra cara, que era més, pues, saps, no sortint, sinó o treballant o organitzant, fent festes, i per mi l'oci nocturn és com una barreja, no, de la feina amb passar-t'ho bé i a més amb la meva funcionalitat, que quasi bé soc més actiu de nit que no pas de dia. Llavors és una branca que m'encaixa molt a mi. És una cosa que sol passar en moltes persones. A mi, per exemple, sí que és veritat que també em passa de dir, hòstia, de nit hi ha moltes coses, se m'acudeixen més idees, no? Potser que durant la part del dia. Exacte. Jeff, digues. No, que inclús a l'hora d'estudiar això també, saps la gent que sí. es desperta a les 6 per estudiar? Jo prefereixo anar a dormir a les 6. Jo igual. Perquè si no és com... I suposo que inclús una miqueta era la por de... Uai, si no em desperto, estic cardat. Però si asseguro estudiar fins a les 6 i llavors ja ho tinc après i no em desperto, doncs almenys ja m'ho sé, saps? 100%. Jo, de fet, et vaig a confessar una cosa. Jo, la gent que s'aixeca a les 8 del matí per fer curses... Hòstia, esperem una mica, no? Fem-ho a les 10. Molt aviat, sí. No? O a les 12. O a les 12, clar que sí. Esmorzem a la 1... No, aviam, tampoc. No, tampoc ens passem, però la idea és aquesta, no? Jeff, ara mateix, en què estàs posat? Perquè ets una persona molt ambiciosa i ara mateix a tope amb El Cel de Vic, no? Aquesta discoteca. Ara mateix amb El Cel. Al final, mira... Si pots, una mica més a prop. Sí? Al final, abans t'estava fent com grans trets, no? Però a part de cambrer, nosaltres teníem una agència de viatge de final de curs amb altres socis, no? De fet, 2 d'aquests socis encara són socis amb mi, en Gil i l'Albert López. I a part de l'agència de viatge de final de curs que ens ho vam vendre, i Husky, que també és el mateix, però fem viatges a la neu a Val Thorens i ara fem festes puntuals també a la Cerdanya, no? A part d'això, fa com 2 anys vam ser directors de les discoteques d'aquí Vic, però ara és com vam trobar una oportunitat per ser propietaris, no? Comprar-ho i poder-ho gestionar pues, sota el nostre criteri i cap a la direcció que volem nosaltres. Llavors, realment és com... sempre ens ha agradat anar per lliure, no? Anar per la nostra pròpia... sota el nostre propi criteri. Això és una cosa que crec que és molt important, perquè aquesta llibertat, tenir-la de jove pues, et dona una visió molt àmplia, no? I jo ara ja sé que tot el que em queda de vida pues, seguiré per aquesta branca, no? I a part d'això també és com vam fer Newway, Husky també, i com vam fer de directors ja amb les discoteques d'aquí Vic, ser propietaris era com l'últim pas que ens quedava, i ara estem a tope amb això perquè precisament la discoteca on fèiem de directors ara és la nostra competència. Llavors és com no podem baixar la guàrdia perquè la competència és bona però has d'estar al tanto sempre, no? I ara estem amb tots els focus aquí perquè nosaltres al final
la carrera que volem fer, ens volem quedar tot i volem que volem ser la referència d'Osona, perquè en veritat estem a Vic, però a Osona no hi ha massa res més d'oci. Sí que hi ha com a discoteca, et parlo com a tal, i a més del target que estem parlant, perquè sí que hi ha bars de primera copa, sí que hi ha també discoteques per gent més gran, però com aquest format que tenim amb el Cel, només hi ha la del costat, i per tant estem a tope amb això i aviam si podem aconseguir arribar als nostres objectius i ser la referència. Clar, jo trobo que d'això el més interessant és entendre que darrere una discoteca hi ha moltes altres coses que no de les que simplement es veuen a primera plana, no? Una discoteca és, hòstia, saber tractar amb el client, és gestionar i saber tractar amb proveïdors, és gestionar també la burocràcia, no? Moltes signatures, papers... Són moltes coses que no es veuen però que quan estàs dintre suposo que ha de ser un mal de cap, no? Mira, el bo és que som 5 socis, dels quals 3 som operatius i ens entenem molt bé i ens hem repartit molt bé les tasques. Perquè si no passaria precisament això que estàs dient tu, que seria un mal de cap, perquè gestionar-ho tot, gestionant-ho bé, pues, necessites temps, energia, necessites ficar-hi esforços i com ja us podeu imaginar no podem estar tampoc tots per tot, no? Llavors, dividint-nos-ho és la manera que jo crec que ho fem que això funcioni i sigui més eficient, i a més després tenim també gent a la nostra estructura que ens ajuden moltíssim a poder tirar endavant, sobretot operativament, no? Tenim un director, subdirector, que és en Jona, que ens ajuda al dia a dia. Tenim un altre subdirector, que és en Carrasco, que és una nova incorporació. El cicle de subdirector li agrada molt. Ell abans feia festes i prou, no? Una marca que té ell, que és Saturno, i ara l'hem escalat a subdirector i ens ajuda al dia a dia també amb totes les tasques diàries del club. Per tant, molta gent... Una cosa que se m'ha quedat, que has dit 3 dels socis operatius, això què vol dir? Que els altres 2 són inoperatius? No, Aquest referent. No, els altres 2 són capitalistes. Aviam, Vale. N'hi ha un que és pràcticament operatiu també, en Daniel Canudes, perquè cada dia està fent, desfent, amb tot el tema de manteniment i això, i l'altre només fa reunions el dilluns i llavors el veiem al cap de setmana, no? Que ve amb els seus amics també, i és amic meu també, vull dir, som de la mateixa colla i sí. Per tant, important també repartir aquestes tasques, no? Perquè no s'aglomeri tot en una sola coseta. Clar, jo m'imagino ara portar a una discoteca moltes coses, no? Quina és la més important? Què és el que s'ha de fer millor per portar bé una discoteca? Bona pregunta, Com estic amb les preguntes, Sí, no, jo crec que és portant una bona programació, sí. Perquè quan tens una bona programació i en vez d'anar a buscar el client, és el client que té ganes de venir, t'estalvies un munt de feina, saps? És a dir, si tu fas una festa que tothom l'espera i a tothom li agrada, i inclús la gent es desplaça per anar a aquesta festa a altres llocs i la portes a casa, llavors és el dia perfecte perquè tothom et vingui. Llavors tot el que hauries de fer amb relacions públiques, amb els promotors, amb la gent que et penja a canvi de que vinguin gratis, saps? Tot això tu pots estalviar. A part que les entrades també, com que la gent sap que seran dies que s'ompliran, compren abans, pots pujar els preus també més ràpid. Quan puges els preus, la gent intueix que és perquè s'estan agotant i molta gent està comprant i et compren encara més ràpid i de seguida fas sold out, saps? Jo crec que la programació és clau en una discoteca. El Cel, de fet, les últimes setmanes ha tingut una bona programació. Ha vingut artistes de talla internacional com Cyril Kemmer, sí. El Bobby ha vingut en Kid Keo. Sempre també. Fem conyes de traduir el nom en català nosaltres, no? De Kit Kats, Caramel, Cilíndric, en Bobby, a més es diu Andreu, és a dir, ell li diem Andreu ja. Andreu ja sí, està. L'únic que ningú s'ho pensaria, ningú es creu que es digui Andreu. Molt humil, molt ben parit, sobretot. El Bobby? Sí. El Bobby, autor de cançons com Ella o Monte Carlo? Monte Carlo no l'havia sentit. No l'has sentit? No, Conjuntito. Ara no sé si Monte Carlo és seu, pot ser, és que... Sí, crec que sí, La conocí en Monte Carlo y se hizo la difícil, pero le gusta lo malo. Pot ser, amb la lletra pot ser que sigui ell. I si m'he equivocat quedaria molt malament. No, o sigui, si t'has equivocat ho tallem també, no et preocupis. Com si dit és ell. Sí. Hòstia. Va venir just quan vam obrir,
es va ficar dalt, inclús quan fem com una xerrada abans d'obrir la sessió, estava des de dalt escoltant com si fos un client, no sé, vam flipar amb en Bobby, molt contents, ojalà tots els artistes fossin com ell, no? Però sí, han set, més que setmanes, jo diria mesos, que quan vam detectar, no, al final l'oci està com de caiguda, i a part de fer aquesta programació bona per no només aconseguir que et vingui la penya, has de pensar que estem en un sector que tenim una competència al costat, això és punt número 1. 2, després del Covid va fer que la gent sortís molt de festa, el que ha fet que la gent també cremés molt la festa. Molt ràpid. Per tant, jo per treure't de casa hem de donar una proposta de valor molt atractiva perquè tu diguis, vale, pues avui val la pena sortir de festa. Llavors, quan fas programacions guapes, la setmana següent tampoc no pots no fer res o fer una programació de merda perquè si no és una data que la gent no et ve. Llavors, hem hagut de ser molt constants, no?, en aquest sentit d'anar portant coses perquè la gent digui uau, cada cop estan amb el llistó més alt, però no paren, segueixen portant coses. Han passat marques i artistes que nosaltres, per sort, en teníem contactes i encara més que n'han de passar, però que estem molt agraïts sobretot perquè hagin confiat en nosaltres, perquè és important això, de dir jo sóc una marca internacional i vinga al teu club, i no he anat a tants clubs. Llavors això són coses que valorem moltíssim perquè pel cel ara han passat marques com la Bresh, Shark, ha passat Vibra, ha passat també Grupo Cupido, que ens van portar a la Isla, just quan es va acabar la Isla, el fin de que es va acabar la Isla, pues, ens van portar uns quants concursants. Ha passat també, tenim Saturno, que és la marca de la casa, Freezing, amb les marques estem molt contents. Això que dèiem dels artistes també d'en Siri, l'en Bobby, en Kid Keo, potser algun més que ara m'estic deixant. Quina és la clau o com ho heu fet per aconseguir portar aquests artistes tan grans aquí? Tenim un contacte que els hi fa de manager a molts d'ells. Llavors, aquest contacte, de fet, amb una de les empreses que vam fer, que és Neway, va venir de staff i tenim una molt bona relació, pràcticament som amics. Llavors, clar, és quan necessitem un artista o necessitem cobrir una data, ens pots mirar si tens algú que encaixa amb aquesta data, d'aquest caché, tal, i ell ens ho mira, ens fa els bookings, ens envia propostes i llavors triem el que ens encaixa més. Molt bé. És el que deies ara també, és a dir, si portes artistes molt i molt grans, la setmana que ve, o sigui, el que no pot pretendre poder la gent és que cada setmana aquí hi haurà... Clar. No? Mira, també hi ha un efecte com de bola de neu que fa que si tu vens un dia que hi ha una marca o un artista que és full, llavors el següent dia fem alguna que també estigui al nivell, el tercer alguna marca de la casa, el quart et tornem a portar un altre artista o una altra marca, llavors amb aquestes 4 setmanes, un mes aprox, fa que la 5a setmana a lo millor el que comenci a guanyar nom sigui el mateix club, que és el Cel, no? Llavors, molta gent, inclús a vegades, vol venir sense saber ben bé què s'està fent, perquè ja saben que ara, quan arribin, pues, estarà ple. És més el concepte de que les marques et portin gent i que la gent sàpiga que quan vinguin estigui ple. Però si llavors tenen el concepte de que són dates que, indiferentment del que hi hagi, ells creuen o consideren que estarà ple, pues, aconseguim que la gent vingui. O sigui, per mi, al final és complicat, evidentment, anar mantenint el llistó molt alt i per això treballem molt en això, en la programació, però també és veritat que cada vegada és més fàcil fer que sense que vinguin aquestes marques la gent et vingui perquè ja confia en el Cel, en el que seria el producte, la discoteca en si, saps? Llavors, cada cop també estem mirant de treballar a dintre de les programacions produccions més guapes de les pròpies marques que tenim a casa, saps? D'aquesta manera és com la gent quan ve, encara que no faci falta que vingui una marca molt gran, com amb aquesta marca de la casa ja m'ho passo bé, pues segueixo venint al Cel. Llavors, quan ja fiques una marca, pues explotes, no? Assegures un sold out, assegures pues, dates que pots facturar fora, etc., el que dèiem abans. Jeff, com a una persona de negocis molt experimentada ja en aquest sector, que és l'oci nocturn, es nota molt a l'hora d'organitzar-ho, a l'hora de tal, la diferència entre l'estiu i l'hivern? Realment es nota molt la diferència o no? Mira, realment, a nivell d'estiu encara no hem fet res. L'únic que hem fet
diguéssim, relacionat amb l'oci i d'estiu és el tema dels viatges de final de curs, que et deia que al final això era més un viatge, no tant fer festes, no? Però sí que és veritat que notem que la gent a l'estiu té més ganes de sortir de festa. És la realitat, suposo que és el sol, la temperatura, l'ambient una mica, no? De tot. Però a l'hivern també fas més plan de estic en parella, ara estic a casa, ara em fa mandra, ara plou, ara Netflix fa fred. and chill, no? Netflix and chill, yes. I és com a l'estiu inclús, jo mateix, si hi ha una proposta atractiva, és com, vale, pues vaig a treure el cap aquí, vaig a treure el cap allà, inclús tardeos també, saps? O un plan més d'aquest rotllo. Per lo que nosaltres a veure si ho podem experimentar aquest estiu, però fins ara no hem pogut, no et podria dir una diferència, no? A nivell de sensació organitzativa, a nivell de client sí, jo tinc més ganes de sortir a l'estiu, però creiem que organitzativament també serà així pel nostre client, notarem que surten més o que tenen més ganes de sortir. I també a nivell més d'imatge és fàcil, no? A l'estiu ve més de gust un establiment exterior, no? Podríem dir més de carpes, no? I a l'hivern més interior perquè fa fred. Exacte. Surts a la terrassa per fer altres cosetes, no? Exacte. A l'hivern jo suposo que amb el fred que fa no vols estar molt exposat a fora, no? I a l'estiu suposo que tampoc vols suar tancat en un lloc, no? Vols estar en un lloc obert i inclús els que fumen poder fumar i estar en una terrasseta. No sé si pots tenir, inclús t'imagines, en una piscineta també, com ja seria increïble, però clar, no tot es pot demanar tampoc, no? Aviam si... Et dono una idea? Aviam. A l'hivern, un jacuzzi. A l'hivern un jacuzzi. Creus que funcionaria? No. No sé així quina idea, no estic tot que... No, és broma. No. Per què no ha de funcionar? Perquè fa fred? Jo crec que sí. Sí, i emprenya, no? Seria incòmode, no? Sí. És que què, et trauries per... saps? Tu tornes a posar, tornes a entrar... No, amb la tovallola, amb el fred, no, hi emprenya. A l'estiu veig més. Clar, no, a l'estiu sí. A l'estiu veig més, sí. Vale. Jeff, es guanyen molts diners en aquest sector? Aviam, facturar és factura, però llavors també tu has de tenir molt clar si el que estàs fent és reinvertint per fer més grans les teves produccions o si el que vols és un producte més a llarg termini, si el que vols és guanyar pasta de cada sessió, al final depèn, no? Nosaltres estem molt ficats en reinvertir ara mateix, no? En grans marques, amb artistes, reinvertir inclús amb l'equip, amb la decoració, amb mil històries, per d'aquesta manera pues, acabar sent referents, que és el nostre objectiu. Per tant, Jeff, a tope, no? No, sí. Nosaltres som persones, t'hem de dir, que ens agrada sortir de festa, ens agrada la festa i clients potencials, no?, en aquest sentit. No, i espero que arribi a tothom al teu podcast i vinguin a veure a casa nostra. Tothom està convidat, ja ho saps. En aquest moment obrim la secció de preguntes tontes i preguntes ràndoms, o millor dit, la secció de preguntes ràndoms i tontes. És una secció que està funcionant molt bé, Jeff, amb preguntes originals i molt guapes. Estàs preparat o no? I tant, jo sempre estic preparat. En aquest cas ho diríem en anglès com always ready? Yeah. I'm always ready. Vale, m'agrada. Som-hi! Jeff, primera pregunta. Quin ha estat el caché més alt que heu pagat per portar un artista i si va valer la pena? Sí que són picants les preguntes. No m'imaginava que tant. Més que artista, una marca. Et diré un ventall. Vale, així Forquilla? Yes, així ja fas tu la idea. Va ser la Breix. Al final la Breix és una marca internacional, vale. Molta gent coneix i primer responc la segona. Sí que estem contents d'haver-la portat perquè ens va marcar un antes i un després a nosaltres. I el cost va ser entre 30 i 40.000. Vale. M'agrada la forquilla. Jo crec que la gent es pot fer una mica de la idea, no?, del que va costar això. Són molts diners. Vull dir, no, és un fet, és una afirmació. Okay, sí. Joder. Són molts cèntims, són molts diners. Segona pregunta. Alguna vegada un artista famós us ha demanat coses absurdes o extravagants al contracte? Jo que sé, m'ho explico. Soc un cantant i et demano 10 plàtanos, 10 taronges i un jacuzzi al camerino. Això és absurd?
A veure, ens demanen tots. Ens demanen raïm, ens demanen fruita, xocolata, golosines, KitKat. Hi ha algun artista que heu portat i després us hàgiu penedit d'haver-ho fet? No. No? No. Per tant, tots heu tingut un feedback bo. Sí, D'aquest. amb tots. Sí, els que hem portat, sí. Alguna vegada us han intentat colar diners per entrar a la discoteca quan ja no hi cabia ningú més? Jo què sé, Moltes vegades. et dono 200 euros i em deixes entrar. Moltes vegades. Moltes. Sobretot penya que et compra amb el VIP. Tu ja et faig un reservat. No hi ha espai. Et pago 1.000 euros. Brother, no hi ha espai. No, o sigui, no podem fer-hi res més, saps? Perquè, clar, ells volen en aquell moment, sobretot quan hi ha festes de marques importants o d'artistes, és com venen tard o s'enteren tard i volen entrar sí o sí i es pensen que pagant és la manera. Però si potser ja el tenim reservat per una persona que també ha pagat 1.000, no puc fer-hi res. No, evidentment, saps? I gent important i gent famosa aprofitant-se d'això i dir, mira, et pago 2.000 euros i em deixes entrar, perquè sóc tal persona. No, això no ens ha passat. Encara no, no? Encara no. Vale. Si mai vens tu i vols passar per 2.000, ja parlarem. Entenc que es pot gestionar, no, gent? No, evidentment ja et deixaríem més fàcilment. Quina és la nit més descontrolada que recordes a la discoteca? Wow. Estic pensant, perquè descontrolada en quin sentit, aviam? Descontrolada potser que la cosa se n'anés de mare, que sentissis potser que no podies controlar-ho tot, no? Aviam. Normalment estan controlades les nits, la veritat. Potser... Aviam. Potser el dia del Breix, Sí? que va ser la primera producció gran que vam fer, Sí? que tot el tema dels reservats vam vendre més els que havíem de vendre, i van haver-hi uns quants canvis de gent que es pensaven que anaven en una taula i que al final anaven en una altra. Canvis, vale? I vam haver de fer una feina tediosa de tu tranquil, ja et fico un cava de més, però estàs tranquil aquí, que ets el meu col·lega, tu t'apartes una miqueta en aquesta taula perquè haig de vendre amb aquesta que m'està pagant una miqueta més i tu estàs tranquil, saps? Potser va ser a l'Aureix perquè no havíem fet cap producció d'aquest calibre, no? D'aquestes dimensions, i quan vam voler abarcar massa i vam veure que ens havíem passat, llavors vam haver de fer aquesta feina més de lidiar amb totes les persones, però llavors era una tonteria perquè veies com que destinaves més temps a justificar les persones que estiguessin contents que no pas si el que ara fem, que som molt estrictes de tu, si no hi ha espai, doncs tu em sap molt greu, és el que hi ha. Un joc més psicològic, no? Sí, sí. D'anar calmant potser les persones No, i jugar. I a la nit, pues, quan ja porten 2 copes de més ja ho veuen diferent, i quan venen i tenen moltes ànsies perquè s'estan esperant a fora i volen entrar, pues, tothom té pressa, però quan ja estan a dins ja s'han fet les seves 3 copes, pues, ja tothom pues, està més amable, saps? A la nit has de jugar molt amb el paper també ara em demanes, tens polseres, tens consumicions, no tinc res, i saps, marxar i ser estricte, i després amb algú que saps que li has de premiar, pues, treure-li com un detallet, has de jugar molt amb l'ara, sé que estic per tu, saps? Ara estic ocupat, també, és a dir, no m'atabalis perquè estic fent altres coses, perquè també ens passa, que gent que ens ve a demanar 1.000 coses quan tens que solucionar 30.000 coses, no? Que t'avala, no? És com tu, un moment, ja ho parlarem, però després quan saps que li has dit d'aquesta manera, perquè no s'ofengui, li has anat després també, bueno, va, fer un xupito, un cava. saps? Es juga molt amb la psicologia aquesta. Com gestioneu les VIPs? Es porta bé la gent allà? Què vols dir, si es porten bé els clients o... És a dir, primera pregunta, les VIPs, com les gestioneu en el sentit de heu tingut gent important, influencers aquí venint? Sí. Va venir un jugador del primer equip del Barça, han vingut també aquests de la Isla, han vingut influencers bastants també, de fet l'Abreix també va portar els seus propis influencers. Encara no heu vingut mai vosaltres, que com a gent important espero que vingueu quan abans millor. I amants de les VIPs, també, eh? Sí? Sí, Pues així fa més que no heu passat encara pel cel. perquè esperàvem primer fer l'entrevista Sí, i després això mateix, clar. ja ens coneixíem. A mi m'agrada molt conèixer la persona en directe, Sí, en persona, en primera persona, en pròpia persona. és bona resposta, és bona resposta. Ha passat gent i al final
intentem sempre tractar tothom per igual, tractar tothom bé, no igual però de manera positiva, és a dir, saps, estar pendent de tothom, i al final una persona que tu puguis considerar famosa perquè surti a la tele o així, millor una altra persona que està fent el reservat al seu costat li és igual, perquè ni el coneix, saps? Llavors el tracte que has de tenir tu amb ells dos és exactament el mateix al final, no has de prioritzar un més que l'altre. Per tant, li diem als VIPs, al final tenim molt bons VIP managers al club. Jo crec que del que podem estar més contents nosaltres és de tot l'equip, ja sigui de camarers, l'estructura que tenim que us comentava abans, els subdirectors, evidentment jo, molt dels meus socis, si no ja això ja no haguéssim ni arrencat. També de l'equip de seguretat, és que des de porta fins que entra la gent, des de que s'ho passen bé fins quan tornen a sortir, és a dir, saps, tota la ruta. Tot. És un equip impecable. Jeff, quin ha estat el moment més incòmode que has viscut en el món de la nit? Hosti, hauria de pensar, però... De moment tot són molt bones experiències, no? Aviam. Incòmode... No sé, potser... Mira, potser et diria... El micro. Potser et diria que el moment més incòmode del món de la nit va ser de dia, que és quan fèiem les reunions, que va ser allò una setmaneta, no? Quan fèiem les reunions de... Oye, com és que no està acabant de venir la gent? Perquè ara estem molt bé, però el primer mes i mig vam remar, Costava més, no? Clar. El primer mes i mig, per començar, vam haver d'entendre el client, vale? Que hi havia un canvi generacional, ens vam haver d'adaptar, i el primer mes i mig va ser com, primer, analitzar, detectar què passava, i a partir d'aquí pues, intentar buscar solucions, no? Que és el que hem estat fent fins ara, i ara per sort pues, estem molt contents, no? Però fer les reunions amb els teus socis i veure que, nois, hem de fer alguna cosa perquè portem un mes i mig i això no està anant com voldríem que anés, que inclús ara estem contents, però evidentment sempre pot anar més, no? Però eren moments de pensar. Fer autocrítica, no? Exacte, eren moments d'estar amb els teus i també reflexionar de tu, què està passant? I evidentment, quan tu agafes un negoci il·lusionat i veus que els inicis no són com voldries, no? Com passa en veritat amb molts negocis, pues et planteges 1000 coses i estàs com, hòstia, l'estem fent bé? No l'estem fent bé? Què és el que falla? Som nosaltres? És el client? Clar, el client no crec que sigui, perquè en altres llocs ve, saps? I jo crec que amb això vam ser molt curosos, no? I hem anat perfilant fins a trobar el que seria el producte que ara veiem que ens encaixen. Jeff, què és més difícil de gestionar? Artistes amb egos enormes o clients massa passats de voltes? Buah. Faig pensar avui, eh? Sí, tio. Sí. Tu t'has ficat a la meva pell, no? Uah, és que clients passats de voltes són molt pesats. Molt. Ara no vull que la gent quan es pensi que està molt borratxo tampoc em vinguin a dir res, no? Però sí que a vegades tu, és el que deia abans, no? Tens 1000 coses al cap, o has de gestionar 1000 coses i quan ve un client et venen 2 i et venen 3 i són molt pesats, agafaries i els diries, tu saps què? Ganxo, no? Agafa i vés-te'n del club o seguretat o alguna cosa, saps? Però saps el pitjor? Que moltes vegades són gent pròxima. Amics, companys. Saps? Llavors també, quan estan molt, que m'han passat tampoc tantes vegades, és quan van molt passats, que dius, uau. I ara com li expliques en el teu col·lega que et deixi estar, perquè ha estat passadíssim, perquè si li dius en aquell moment que no ho pilla també, saps? És bastant delicat. De totes maneres, també artistes que tenen un ego molt gran ha de ser molt pesat perquè al final suposo que quan tu tens un rider han de complir una sèrie de coses i nosaltres quan ja ens fan tard mitja hora pues et descol·loquen tot, no ha de fer gens de gràcia, però dic que ha de ser perquè no ens ha passat encara, no? Els artistes que hem tingut nosaltres per sort han complert bastant a la mesura del possible el que havíem acordat. Per això jo crec que la resposta a aquesta pregunta és pitjor clients que
que s'han passat de voltes, que van molt torrats o que són molt pesats. I a més, jo crec que són circumstàncies que potser us hi trobeu més sovint. Sí, no? Clar, indubtablement. Sí. A nivell de temps. Quina ha estat la nit que heu facturat més diners de la història de la discoteca? Shark Events. Shark Events, Sí. Aquesta gent ja ens van dir que omplirien més que inclús l'Obreix i que facturarien més. Nosaltres, que al final som col·legues, hem dit molt bé, esteu molt forts, però tranquils. Ho van fer i sincerament estan molt forts. Vull dir, és la veritat, és el que hi ha. I aquella nit també va ser de les que vam ficar, va ser la que vam ficar més persones en aquell club, inclús et diria des que érem directors allà i ara propietaris. O sigui, dels últims 2 anys, el dia que més gent hem vist nosaltres a dins la nostra discoteca. Hi ha artistes, Jeff, col·laboracions o influències que venen a actuar o clar, fer el seu paper, no, dins la discoteca i després es queden fins que surti el sol? No n'hem tingut. No? Sempre fan la seva feina i marxen? Som molt professionals. Molt professionals. Sí, el que es queda 1 horeta o 2 ja és molt. Es fan les fotos, pensa que van agobiats també, saps? La gent que no paren d'estar pendent d'ells, això, ells venen a currar, fan 1 o 2 hores, toquen el 2. Sí. Això sí que ho hem vist. I saps el millor? Tampoc hem estat com molt pendents, saps, de què estan fent, perquè ells volen com la seva llibertat, no? Vale. Moltes vegades agafen, inclús marxen i no t'has ni enterat. No et diu ni adéu. No, sí, aviam, el manager, tal, però, saps? Una cosa per agrair, bàsicament, gràcies per haver vingut, la típica foto, i ja està, saps? Però no és una cosa tant com es queden fins les 6 del matí borratxos com si fossin un client de més, no, què va. Jeff, si haguessis d'explicar un secret del món de l'oci nocturn d'aquest sector que ningú sabés, quin seria? No, que ningú sàpiga és una mica complicat, no? No hi ha gaires secrets. Mira, jo, clar, així m'autodelato, si dic aquest secret. Ja em digues? Jo crec que està amb l'actitud. Saber fer un switch d'actitud. Uns? Un switch, com un canvi. Uns canvis, unes modificacions, vale. Saber fer-te l'emprenyat quan saps que si no... Sí, és així, Quan saps que si no et vindran a tabalar i també a vegades potser haver de fer el paper d'estar molt content. Saps? Hòstia, tu, moltes gràcies, no sé què, i el millor... Però ho has de fer, saps? Llavors, saber jugar amb aquest canvi d'actitud pots fer molt durant la nit, en general. Una persona que quan et ve, i el que et deia abans, no? Tu, que no tinc res, tio. I ho dius com mig emprenyat, no saps pas emprenyat, saps ben tranquil. Però ja no et molestarà més, saps? I en canvi algú que saps que està pendent de tu i això, potser no hi penses i quan el veus tu, no, moltes gràcies, saps? Fas el paper, passa molt això al món de la nit. I has de saber lidiar amb això de dir, vale, pues, depenent de quines circumstàncies tu has de fer un canvi d'actitud, t'agradi o no, perquè funcionin bé les coses, no? I moltes vegades la gent pot pensar, tu, està emprenyat i jo estic ben tranquil, o m'ha fet molt bon paper, som molt amics, no sé què, i potser també ho he fet perquè em convé que estiguis. Clar. Saps? Vull dir, no és... Per mi aquest canvi d'actitud no és una cosa que s'hagi de fer, allò tampoc sempre, no, molt estrictament, però puntualment s'ha de reconèixer que molta gent de la nit ho fa. Sí, no només jo, moltíssima gent de la nit ho fa. I sabem que s'ha de tenir aquesta actitud per fer-ho, no? Moltes vegades es diu que el món de la nit inclús és fals, no? Perquè tot el que passa és com entre que hi ha alcohol per mig, hi ha molts interessos entre mig, també hi ha aquests canvis d'actitud i tal, pues al final acabes arribant a casa que tot el que ha passat ha estat una movie i saps? Però sí que és veritat que com a nivell organitzatiu sí que has de tenir molt en compte quan fer els canvis d'actitud perquè al final et convé que el client estigui content també. Al final el client és el que et ve recurrentment, no? L'actitud. Hola, Jeff, arribem al final d'aquesta secció. Un aplaudiment, sisplau. Vale, company, vale! Secció, t'ha agradat? Sí. Bona secció, Està funcionant molt bé, per tant... No, segueix fent-ho. La continuarem fent. Segueix fent-ho. Jeff, parlem de música una mica. Quina és la teva música preferida? Què escoltes? Escolto afro. Sí? Tot el que seria afrobeats, afro house. Escolto també hip-hop, molt americà tot, saps? Vale. Bueno, afro i americà, saps? Afroamericà. Sí, ja pots veure que no tinc rasgos australians.
Llavors, sí que el beats m'agrada, el techno també, no? Però més el house, l'afro house. I llavors el reggaeton, pues, l'haig d'escoltar, no? Jo... Però no t'agrada? Rau, Anuel, Manuel... el Conill entremaliat, Bad Bunny, clar que m'agraden, però no és el que jo escolto, saps? Jo si ara mires la meva playlist és Chris Brown, és Jason Derulo, saps què et vull dir? Aquest rotllo és això. Molt bé. El reggaeton, Tu sí a escoltes, mi m'agrada no? molt el reggaeton. Ja et veiem cara de... Sí? Ja. No, el reggaeton a mi m'agrada molt. Jo trobo que la música al final t'ha de fer sentir. Jo me'n recordo anant amb el cotxe de la feina cap a casa a dinar, escoltant una cançó d'Anuel i 6ix9ine amb pell de gallina. Quina cançó era? Perquè com si diu Monte Carlo... No. No, aquesta no. Aquesta l'oblidem. Era Bebé. Ah, sí, és tema. És temazo, què? És un tema. De 6ix9ine m'anava molt, Kika també, Mama... Sí. No, què se n'ha fet d'aquest? De 6ix9ine? Sí. Jo no sé si està a la presó, però estava enmig de bastants problemes d'aquest tipus. Sí, no? Sí, pot ser, és que tots aquests tenen quasi bé el mateix recorregut. Sí, i a més estava amb la ex d'Anuel. Ah, sí? Sí, com es deia? Yailin, la más viral. La vas viral. Sí. Es diu així, no? Sí, es deia així. I també hi havia una barra que deia ahora estoy cuidando a tu hijo. Sí, home. Sí. Hòstia, estan molt boixos, tio. Molt samat, molt fort. Sí. Cançó preferida. De reggaeton. Perquè el públic general estigui al cas. Uau. Fa bones preguntes, Ara hauria de pensar una cançó preferida de reggaeton. Sí. Aviam. Està gravant bé, sí? Sí. Let me think. M'agrada molt aquestes introduccions que fan paraules d'anglès. Sí. A mi m'encanten, molt. Aviam. Estic pensant, Haguessis dit hip-hop, tio. Uau. Mira que no m'agrada el reggaeton, però crec que no m'agrada gens ara que estic pensant, És a dir, no tens cap cançó preferida al top que sigui de reggaeton, no? Aviam. I tampoc sé si a reggaeton el que diré, quan ho tingui, ni tan sols ho tinc. Encara no ho tens. Perquè crec que és més trap, drill, saps? Vale. Aviam si... És que et diria una ara i llavors arribaré caminant cap a d'essa pensaria, no, m'agrada més aquesta. És igual, digue-la si vols. Mira, almenys segmento entre Rau, Anuel i Bad Bunny. Sí. Potser diria... potser la de Ahora me llama és reggaeton, això? Sí? Pues Bad Bunny Karol G, no? Sí. Ahora me llama... Sí, perquè el vaig... Saps com quan tu te'n vas a Mallorca, Menorca o Ibiza? Sí. El viatge a final de curs? Sí. La cançó que és com d'aquell any del viatge, pues, per nosaltres va ser aquesta. 2016 o 17, no? Uau, era 18. 2018. 18 pot ser. Sí, vale. 99 o 17, amb una corda. Molt bon tema. Sí, no, flipes. Aquest tema m'agrada, veus? És un tema, crec que sí, molt bé, tio. La meva? Quin és? Te'n recordes? L'he dit, Sí. Bebé, Anuel i 6ix9ine. Sí. Quiere beber... Sí. Etcètera. Però o sigui, em sap que era la teva preferida de Noel. És la teva preferida de totes. De totes. Què dius? Sí. Tant t'agrada, tio? Molt. Hòstia, amb molt aquella bé. intro de ta. Sí. No, és un bon tema també. Ja has vist el videoclip? Sí, vale. No cal parlar del videoclip. Sí, l'has vist, no? Tu l'has vist, no? Sí. Per si m'ho preguntes, Sí. no? Tu l'has vist? No. Hòstia puta. No tallarà això, no? No, sí. Això no es talla. No. Sí que l'he vist. Bon videoclip o no? Sí. Hem de fer. Jeff, últimes preguntes ja. Llàstima que s'acabi el podcast ja, Sí, Estàvem ja, en un ambient còmode ja. Ja podríem seguir. Vols que tornem a començar i fer-ho amb aquesta actitud? Sí. Hi ha espai? Hi ha espai. Tornem a començar. Unes clares. Jeff. No bec jo. No beus alcohol,
o sigui, molt poc. De tant en tant, en alguna celebració, no? Sí, Algun sí. cava. Quan hem de celebrar alguns èxits. Per tant, cada setmana beus alcohol. No. Home, què va. En Joan sap, som molt humils. No, és broma. Això sí que ho talleu, sisplau, que això és una conya que fem sempre. Per tant, sí que beus alcohol tant en tant. No, poc. No, que són humils. Exacte. Poc. Sou humils. Vale. Sí. Ell ja està a la onda. Jeff, quins són els... O què us agradaria que fossin els pròxims artistes que passessin per la disco? Aviam, jo sóc molt fan del rock. Més tecno, no? Sí. Vale. M'agrada el branch, també. Si passessin alguna d'aquestes dos, et diria que personalment seria un èxit. Perquè, saps, és com una cosa que t'agrada molt portar-ho a casa. La branch ens agradava molt, també, i el concepte, saps, sobretot. I ja la vam poder portar. Nosaltres, al final, somiem en gran, no? Però lluitarem a veure si pot ser possible. Al final sabem quines amargadures estem parlant, no? I provar ho provarem, però m'agradaria molt. Estaria content, saps? Seria una sessió que seria com un client. Molt bé. Jeff, com a conclusió, deixa'm dir-te una mica tot el que penso de tot el món de l'oci nocturn, perquè sí que és veritat que és un sector que mou molts diners, però en realitat, jo que ho he viscut amb els meus amics, no, la major part de la vida, o aquests últims anys, no? Perquè som joves al cap i a la fi, és un món en el qual et gastes molts diners. És a dir, l'alcohol val molts diners, si demanes una xixa o una juca val molts diners, si vols fer una VIP encara val més diners, si vols guardar la jaqueta pel guarda-roba encara has de pagar molt. És una cosa que la gent es gasta molts diners. I si féssim el recompte de tot el que ens hem gastat en festa, seria molt. És un món que mou molts diners. Amb un dels Aquesta socis... és la percepció que tinc, Amb un dels socis, que és en Martí, sortíem de festa a la costa i per Barna. Quan havíem de comprar el club, va ser un dels arguments de, mira, almenys a partir d'ara, tot el que ens gastem, saps, la conya aquella de si deixes de fumar i estalvies durant no sé quant de temps et pots comprar un Ferrari. Sí. Pues nosaltres vam fer la conya de, mira, si almenys deixem de gastar per sortir de festa i ho cobrem nosaltres, el canvi pues, és molt gran, perquè al final, clar, si el club és teu, surts com el teu propi club, és molt diferent, no? I ens agrada, a més. Llavors, el recompte és molt gran. És que la gent es gasta molt amb oci. Amb la festa, de fet, saps? Treballen de dilluns a divendres, alguns fins dissabte, esperant el cap de setmana per sortir de festa, per emborratxar-se, per oblidar o per passar-s'ho bé, per passar amb els seus col·legues, sí. el motiu que sigui, però la qüestió està en què paguen. Tu compres una ampolla de jo què sé, 8 euros, cobres el cubat a 10. Cada cubat et paga l'ampolla, saps? Llavors, evidentment, tens el cost de pagar l'estructura, els cambrers, la seguretat, els DJs, etc. Però la guarda-roba, al final, 2-3 euros per peça, amb nits d'hivern, entres amb jaqueta i a dins no pots estar amb jaqueta, o has de pagar, saps? Són com coses òbvies que la gent s'ha acostumat, més que hem acostumat nosaltres, perquè tothom està acostumat a pagar-ho i evidentment, pues, tot això és facturació que a nosaltres ens entra i que, per tant, la gent també s'ho gasta, no? Però jo crec que quan surts de festa també estàs disposat a això, no? És com, saps que la botella et costa 10 euros o 12 al súper, encara que a nosaltres ens costi menys, inclús a tu com a client, saps que et costa molt menys, però saps que de festa et pots deixar tranquil·lament 50 o 60 euros per... Bé, és que a mi em fa gràcia, quan d'esto, perquè és surrealista, no? Pots pagar 50 o 60 euros per emborratxar-te. I a més, d'un alcohol que et fiquem la mesura que se t'ha de ficar i el refresc que hi ha. És a dir, sumes els teus 50-60 i ni tan sols és una ampolla sencera que podries comprar per fer-t'ho tu sol, però clar, què compres també? Compres l'espai, compres l'ambient, no? Compres també... Clar, l'experiència, no? Sí. Compres 1000 coses, saps? Vull dir, no és tan sols el cubata que tu et veus, sinó és tota l'experiència en general que tu compres. Llavors, et gastes molt, sí, però és una cosa que també crec que passarà sempre. És a dir, tal com ara la intel·ligència artificial està tan de moda i tal, l'oci, en aquest cas sortir de festa, crec que costarà que se substitueixi.
perquè encara que et fiquis unes ulleres i interactuïs amb un metavers i tot el que vulguis, tu les persones les vols veure físiques, tocar-les, saps que siguin reals. Llavors, és un sector que deixar-se diners per l'oci sempre passarà. Què pot ser? Que passi amb una mesura molt més gran de que de repente la gent comenci a gastar més, no? I com va passar després del Covid, que hi havia com un FOMO per tothom de sortir i tal, o pot ser que en temps de crisi el primer que retallis sigui l'oci i no sortis tant. Però en la mesura del possible gastar-se amb la festa, jo crec que sempre serà, no? I és precisament per això, la gent espera al final de la setmana precisament per això. Jeff, mar o muntanya? Buah. Cap dels dos. Sí o no? Cap dels dos. Soc de City. Sí. Bicicleta o patinet elèctric? Cap dels dos. Tampoc? No. Sí. Cotxe, no? Tampoc. No sé, mira. No m'agraden les altures, ni els animals allò molt per estar a la muntanya, al mar no sé nedar tampoc. Bici, patinet elèctric, què vols que et digui? No, cotxe tampoc. Sé, tinc carnet, vale? Però soc un perill públic. Llavors, intento agafar el cotxe el menys possible. He arribat a anar a distàncies llargues que m'han hagut de portar, en plan, et pago i em portes. Per la meva salut, per la de tothom qui em pugui trobar al camí mentre estigui anant. Llavors, cap d'aquestes 5 coses són... No m'agrada cap. Diguem-si allò de dir, saps? Ok, la ciutat o caminar. Ara seria com un pagès, no de lo natural. Sí, perquè tota la resta, què vols que et digui, no em diu res, en veritat. Ni viatjar, ni els avions, ni també hi tinc pànic, saps? Tio senzill. Jeff, moltíssimes gràcies per tot, si no us dona autèntic un autèntic plaer. I nosaltres ens veiem com sempre al Buixi Podcast. Que vagi molt bé.